finalitat d'aquest taller és intentar fomentar una mica els aliments locals. Donarem una mica unes dades una mica tècniques per intentar sensibilitzar una mica la ciutadania, sobretot amb el malbaratament alimentari. Per exemple, la pell de patata fregida, per altra banda, un puré de crema de fulles de raves amb la polpa de la patata, una horchata de pipes de meló, un batut de meló, menta i llimona, farem una mermelada de maduixes i una semiconserva de raves.